La piscina del complex esportiu municipal Sagniera ha estat la seu de la 13a edició del Trofeu Màster Ciutat del Prat, una prova que forma part del circuit de competicions de la Federació Catalana de Natació i aquesta és la 7a etapa on el Club Natació Prat n'és l'amfitrió. Aquesta edició ha fet un ple absolut, amb 200 nedadors i nedadores de categoria màsters majors de 25 anys que han competit en les diferents categories establertes, que varien de la forma habitual de puntuar. Nosaltres el que fem és, en lloc de donar premis per categories, que això diguem que ho fa tothom, nosaltres el que fem és ajuntar proves i el conjunt de la prova, si el primer que fa un cúmul de temps, és el que obté el trofeu. Els trofeus que donem són el Màster 1000, el Màster 500, l'especialista de crawl, l'especialista de braça, l'especialista d'esquena, l'especialista d'estils i fons. I cada un composa diferents proves. El Màster 1000 són 5 proves de 200 metres, el Màster 500 5 proves de 100 metres, l'especialista de braça ha de nedar la prova de 50, la prova de 100 i la prova de 200 metres, i així tots els especialistes d'estils. Pel que fa al Club Natació Prat, han estat prop d'una quarantena de nedadors i nedadores que han participat. En aquesta temporada, el club ha aconseguit duplicar els socis entre totes les categories, aconseguint bones puntuacions. Doncs hem incrementat els nedadors en totes les seccions, hem passat de 80 nedadors a 150, entre totes les categories del club. La secció més gran continua sent la secció màster, que som gairebé 42 nedadors, entre homes i dones. I la puntuació d'aquest any, estem a meitat de temporada, estem quarts de la classificació per clubs i tenim molt bons resultats. Un trofeu que va seguir d'altres proves que acull la ciutat, entre les que es troben el Campionat de Catalunya i la Travessa.